Hola, bona tarda. Us presento a l'Eric. L'Eric és un neerlandesi i que està amb la Gemma, que no ha pogut venir, i llavors li acompanyo jo. Amb la Gemma ara està treballant els llibres sobre mentida. La mentida, aquest de tipets vermells, de Catherine Grieg, La veritat segons l'Arthur, Mentides, de Lola Casas, i El príncep dels embolics. Jo he escollit aquest llibre perquè m'ha agradat molt, és molt original, perquè guanya el dolent, m'acostuma a guanyar el dolent. Clar, perquè normalment qui guanya? Normalment guanya el bo, i mai guanya el dolent, però en aquest conte guanya el dolent. Perquè és un... Perquè és un príncep dels embolics. I ho embolica ben embolicat, eh? Sí. La publica molt bé, un publicat. Adéu, fins una altra dia.